Les brigades de voluntaris d'estiu de la Garrotxa es preparen per les tasques que hauran de portar a terme els pròxims dies. Van començar amb les jornades de formació al Parc Nou d'Olot, on se'ls va explicar els compromisos que hauran de complir i la importància del treball en equip. La formació va ser coordinada per monitors del grup d'esplai de la Garrotxa, el centre excursionista i els escoltes d'Olot, que van preparar els joves brigadistes per les labors que hauran de desenvolupar. És una formació de voluntaris amb tots els joves participants de brigades de la comarca. S'intenten fer dinàmiques fomentant valors del voluntariat, que després hauran de posar en pràctica cada un dels serveis que participin com a voluntaris. És bàsicament transmetre uns valors i formar en tot el possible en un dia en els brigadistes que més endavant seran els que treballaran, ja sigui en casals o en les brigades municipals o en el que sigui. Començar a tenir l'experiència de què és fer un voluntariat, de començar a conèixer el món del lleure, si els interessa aquest àmbit. Els 210 joves que hi participaran tenen d'entre 14 a 16 anys. Em va motivar apuntar-me a la brigada perquè em feia il·lusió veure com es feia tot això i quines activitats es realitzaven, tot això. I allà a les Planes, des de l'Ajuntament, ens envien una carta on tu decideixes si t'apuntes a la brigada o no. Ja fa 3 anys que estic fent això de brigades i bueno, això és una cosa que es fa des de fa molts anys al meu poble i sempre la majoria de joves que tenen la nostra edat doncs, ho intenten fer, perquè per començar durant el primer, és només un mes d'estiu, el dematí, després poder anar a PortAventura, que és molt divertit, i a més tu quan estàs amb els amics, i en vez d'anar a les gorgos així al dematí, doncs fas això i és molt divertit també. Activitats tan diverses com pintar parets, muntar mobles o acompanyar nens i nenes als casals d'estiu. Les brigades de voluntaris tenen lloc del 27 de juny al 22 de juliol i són una iniciativa tirada endavant per al Consell Comarcal de la Garrotxa.